Aquí encara no hi havia gaire. Va ser mig metre. No, mig metre, no. Sí, però cap aquí dalt Que bonic, la va natura. ser mig metre. Sí. Que bonic. Ara sí que és així per arribar a la situació també. Hi hauria tots els cotxes aparcats al carrer. I ara fixa't Sí, que cap als cotxes aparcats aquí per cada escondiment. Tu tenen 600